Bé, avui som a Chocolate Center de Palma perquè hem vengut a la presentació del nou disc del grup Vogue. Nou, no sé, és redó com tots, però bueno, veurem si té qualque novetat. Ei, què fas aquí, segut? Bé, estic seguint amb atenció la roda de premsa de Vogue presentant el darrer CD a la comunitat d'Antoni Bardó. I que tens algo a veure tu en el disc, o què? Sí, he gravat el disc. Són jocs que s'han encarregat de gravar, mesclar i tal. I què fa que no estàs allà? Bueno, és el moment de l'artista i és el seu moment perquè presentin la banda a la premsa i serà feina que està molt ben feta. Escolta, que has averiguat així m'horres de fer sa... Que són un craig, aquest ninja. Sí? Sí. I me pot mandar per mail el que has... Així ja no hauràs de fer feina, no? Què troba qualcú que compra aquest disc nou? Què hi troba dins el disc? Home, el primer que jo diria és que crec que és un disc bastant especial per el fet de que generalment els grups avui en dia no inverteixen en fer una edició que diguem de luxe. No? Generalment fan un petit disc, fan una petita capsa i el posen. Nosaltres hem fet un llibret de 32 pàgines, hem contractat escriptors, dissenyadors, pintors, i tot això ho hem mesclat amb la música que nosaltres oferim, no? Per tant, jo crec que podem oferir un producte bastant especial dins la música que avui en dia se fa. I musicalment, què hi troben? Bueno, doncs musicalment és literalment una mescla de molt d'estils, inspirats en música folclòrica de per tot el món, des de música grega, siciliana, irlandesa, turca, o sigui, de per tot el món. Tot això ho mesclam amb estils més moderns, sigui metal, ska, reggae, qualsevol cosa que se mos passa per el cap. Jo he vist la portada i les il·lustracions hi són una passada i un s'espera trobar tipus folk irlandès. Hi ha bastant de folk irlandès. O sigui, de Pogues, Dubliners, Tannahill Weavers, perquè clar, hi veuen els instruments que hi ha, no? I s'espera algo tipus, me'n vaig a l'Orient però que meva, no? Bueno, només me falta la cervesa. Bàsicament. Sí, el món irlandès està molt vinculat també dins el grup. El que passa que, clar, nosaltres els instruments que tocam no són irlandesos. Bueno, ell toca el whistle, però sí que els instruments que tocam, folk, són mallorquins, que això també és un punt de vista que en els guiris els hi mola molt. Autòctons, sous autòctons. A més no podem. Com ho duis, això de no cantar, de fer-ho instrumental? És més difícil vendre-ho? És més difícil que enganxi la gent? O si agrada, no? Bueno, jo crec que, home... T'he contestat ja quasi, no? Quasi, no ho sé. No, jo crec que per gustos, pues colors, no? Ja nosaltres trobem que és un hàndicap, és una cosa que no... O sigui, no tenim cantants, primer perquè ningú de nosaltres és bon cantant, això queda demostrar quan pegam crits o quan dèiem el que sigui a l'escenari, no? Aposta no cantau, no? Aposta, perquè si no, si mos sentissis cantar, ja no hagués intentat el CD. No, però és això, principalment musicalment arribes a més gent, tens les portes més obertes, el que pensem nosaltres, que no un cantant també te com el limita molt, i a més, la figura d'un cantant o molt de grups que tenen la principal figura d'un cantant pues, és ell darrere una banda. I menyspreen els altres, no? Qualque vegada, no ho volen dir així, però qualque vegada... Sí, o passen desapercebuts. I si canvies cantant, pues, el grup, saps? En canvi nosaltres, pues, el bo que tenim penjat és això, que el fet de tenir tant d'instruments pues, tothom té una importància, o sigui, ningú és més important que l'altre i cada instrument pues, té la seva representativitat. I quan sou en total que tocau damunt? Nosaltres som 8 instrumentistes. Vamos, que 8 músics. Si en falta un, no se'n dona compte ningú. Sí que falta, sí. Bé, cal dir que som 8 músics, però són 7 instruments que són en un escenari. Vos ha costat molt arribar fins aquí? Hombre, 7 anys, Són molts. Sí, no? Sí, costa. Ja estaves a punt de tirar els instruments i la gangaia aquesta que ha dit. No, això mai. Però sí, és molt costós. Com així vos heu inspirat amb el Senyor dels Anells i Antoni Bardó, qui és? Una cabra? Això és perquè, la meitat del grup, a més de la meitat, hem llegit bastant literatura fantàstica. I bé, tot el que és el Senyor dels Anells... Friqui! Sí, friqui total, sí. No. Tot el que és el Senyor dels Anells i tal, se veu bastant reflectit aquí. Bé, la comunitat d'Antoni Bardó emula el que seria el primer llibre del Senyor dels Anells. Comunitat dels Anells, exacte. I nosaltres, pues, és això, sempre estem tirant cap aquí. Antoni Bardó és el personatge netze de tot el que serà la trilogia. Seria el personatge principal. El protagonista, no? Exacte. En Frodo, que té l'anell i el tira. Vamos, que a part de tocar instrument li heu donat en el wow, no? Exacte.
Vale, ha tocado el tema, ¿eh? Lo ha sacado él. 10 anys he jugat jo en el WoW. Era canviat Horda, no? Supos que Horda. Sí. L'Octar. Un dia,